L'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, situat a Mollet, ha viscut avui el lliurament de diplomes de la 37a promoció del curs de formació bàsica per policies. Una promoció on s'han graduat gairebé 1.309 agents en un moment en el qual està sobre la taula dotada més recursos la policia catalana. Prestigiar i reforçar els cossos policials de Catalunya perquè des del primer dia de servei pugueu fer la feina en les millors condicions. Treballem per garantir els drets i deures i les llibertats públiques. I confiem en vostès. Bona nit. D'aquests gairebé 1.300 nous policies, n'hi ha 500 que són dones. Això vol dir que gairebé el 38% de la nova promoció són dones, el percentatge més alt mai registrat. Al final tots som companys i jo crec que per a que el cos se faci gran necessita diversitat i ho trobo una bona mesura. Que això ha costat molt arribar fins aquí i que les dones estiguem alhora juntament amb els homes. El Consorci Besòs Tordera s'alinea amb la sol·licitud que ha fet la Fiscalia de Medi Ambient en el cas d'Itexa. Creu que la petició que ha fet és semblant a la que ja havia fet el mateix consorci. Des del Consorci s'havia presentat una acusació i coincideixen en termes amb la Fiscalia. Entre d'altres, recordem, la Fiscalia demana 6 anys de presó per a 3 directius de Ditexa i una multa de més de 2 milions d'euros per l'empresa. Encara que la natura per si mateixa no es pot defensar, doncs altres farem aquesta feina perquè qui faci alguna cosa que la posi en perill, sàpiga que això al final tindrà un perjudici, que no pot sortir gratis. L'Escola Oficial d'Idiomes de Mollet iniciarà el curs dilluns amb mig miler d'alumnes. Les aules d'aquesta escola molletana s'ompliran per estudiar no només anglès, sinó també francès. Un curs on es confirma un canvi de tendència i cada vegada hi ha més gent de més de 40 anys que volen estudiar anglès. O sigui, nanos universitaris en tenim, però no són el gruix del nostre alumnat. Tenim sobretot gent entre 35 i fins a 70, o sigui, tenim molta barreja que fa que les classes siguin super entretingudes. I en esports, Albert, la primera catalana entra en acció aquest cap de setmana. I el Mollet ho fa amb la visita a un dels camps més complicats. Els de Juanjo Carricondo visiten el terreny de joc del Sant Joan de Montcada, un equip que aspira tota aquesta temporada, però que els molletans afronten el desplaçament amb la intenció de guanyar el primer partit del curs. La verdad que llevo con muchas ganas porque después de estar 10 temporadas allí, pues el primer partido de liga, volver a mi casa prácticamente, pues la verdad que motivado al máximo. Hola, què tal? Tenim per endavant el cap de setmana i en el cas del Baix Vallès, a banda de canviar d'estació, que arriba la tardor el diumenge al migdia, doncs també tindrem un temps variable. Els moments de pluja més probables, la tarda del dissabte i el matí de diumenge, i la resta del cap de setmana, fins i tot clarianes. Avui s'ha celebrat a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, a Mollet, el lliurament de diplomes de la 37a promoció del curs de formació bàsica per policies. S'han graduat gairebé 1.300 nous agents, dels quals gairebé 900 eren aspirants a Mossos d'Esquadra i gairebé 450 aspirants agents de les policies locals. Una promoció, a més, on prop del 38% dels nous agents són dones, la xifra més alta mai assolida. Més de 1.200 futurs Mossos d'Esquadra i policies locals s'han graduat a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, Mollet. Un per un, i durant un solemne acte, han pujat a l'escenari a recollir el seu diploma. Tenim un moment que és complex des del punt de vista de la seguretat ciutadana i els hi puc garantir que la ciutadania vol seguretat, vol bona feina policial, vol sentir les seves policies al seu costat, treballant per garantir els drets i deures i les llibertats públiques. I confiem en vostès. Entre els compromisos que el president de la Generalitat, Salvador Illa, ha destacat, hi ha el de situar els cossos policials entre les prioritats del país. Prestigiar i reforçar els cossos policials de Catalunya perquè des del primer dia de servei pugueu fer la feina en les millors condicions. Això vol dir més recursos tècnics, això vol dir més recursos humans,
però també vol dir millorar la col·laboració entre administracions i promoure la coordinació entre cossos policials. I el tercer compromís que assumeixo és que la seguretat pública mai ha de ser objecte de debat polític ni de demagògies partidistes. Els i les policies heu de poder fer la vostra feina allunyats de la confrontació política. Illa també ha destacat que l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya té importants reptes al davant, com definir un nou model de formació o redimensionar els recursos per fer front a l'augment de les activitats. Dels 1.281 alumnes que han superat el curs de formació bàsica per a policia, el 37,81% són dones, la xifra més alta mai assolida. Continua havent més nois, però sí es notava la diferència. Moltes més companyes i el respecte que se mos donava a nosaltres també. Hi havia alguns comentaris sobre este 40% de places reservades, però al final tots som companys i jo crec que per a que el cos se faci gran necessita diversitat i ho trobo una bona mesura. Eren 27 en secció, entre 26 i 27 en secció, i unes 12 persones eren dones, i la veritat que ho agraïm perquè això ha costat molt arribar fins aquí i que les dones estiguem alhora juntament amb els homes. I la igualtat aquesta, doncs, fa falta. Un dels moments més importants pels policies és el canvi de gorra, que simbolitza que deixen de ser aspirants i passen a ser agents dels diferents cossos. Però sobretot, l'instant que tots els alumnes esperen viure quan comencen el curs de formació bàsica per a policies és aquest. Just després, l'emoció ha esclatat entre tots els companys d'aquesta 37a promoció. I seguim parlant de cossos de seguretat, en aquest cas de Congost 3, que és un nou servei que ha incorporat la Regió Policial Metropolitana Nord, d'on depèn el Baix Vallès, i consisteix en 8 sotsinspectors que treballen de manera coordinada, cobrint les 24 hores del dia tots els dies de l'any per intervenir en els operatius més destacats. A banda dels comandaments naturals de cada territori, els Congost 3 són ara el màxim comandament operatiu a la regió. En situacions com la d'un incendi intervenen no només bombers, sinó també ambulàncies, policia local i inclús agents de Mossos d'Esquadra. I ara, en les situacions més destacades, és probable que algun agent dels Mossos sigui del servei Congost 3, un nou servei que ha incorporat la Regió Metropolitana Nord i en el que treballen 8 sotsinspectors que cobreixen les 24 hores del dia tots els dies de l'any. Les seves tasques van des de la direcció fins a la supervisió operativa en incidents diversos. Podem participar des de dispositius de seguretat ciutadana, d'investigació, incidents i serveis, incidents crítics, incidents que siguin d'especial rellevància, també prenem part. I també la nostra figura té una funció d'unificar formes de treballar. Traslladem les directrius que podem rebre dels caps regionals i dels comandaments del cos a la resta d'efectius, buscant doncs la unificació de criteri i treballar de forma homogènia a la regió. Des de la seva implementació aquest estiu, el Congost 3 ja ha participat en diversos dispositius. Han sigut molt intensos, la veritat. Hem participat d'incidents importants, per exemple, l'accident de trànsit que va haver-hi un autobús a la C32. Hem donat seguretat en el dispositiu de l'Eurocopa, donant seguretat a les diferents pantalles que van posar els diferents municipis de tota la regió. La figura del Congost 3 ja existia en altres regions policials i, segons la policia catalana, era necessari implementar-la en aquesta regió, que comprèn gairebé un centenar de municipis del Vallès Oriental i Occidental, el Maresme i el Barcelonès Nord, una regió especialment complexa per la seva gran extensió. Ahir us explicàvem que la Fiscalia ha demanat 6 anys de presó i 4 d'inhabilitació per a 3 directius de Ditexa per l'abocament tòxic al riu Besòs després de l'incendi que va patir ara fa 5 anys. També es demanen 2.200.000 euros com a multa a l'empresa. Avui, des del Consorci Besòs-Tordera, han valorat aquesta petició de la Fiscalia. Ruth Rivera, bona nit. Quina és la seva postura? Bona nit, Alba. Doncs des del Consorci Besòs-Tordera es mostren satisfets per la petició que ha fet la Fiscalia de Medi Ambient. El principal motiu és que coincideix amb la postura que ells ja havien mostrat en el seu moment quan es van afegir a la causa acusadora. I és que les quantificacions que ha fet la Fiscalia coincideixen amb els càlculs que ja havia fet el Consorci. Des del Consorci ja vam demanar en l'acusació
van fer una valoració dels danys que havíem dels esforços econòmics que vam haver de posar en marxa en aquells dies i van fer una quantificació, tant els esforços econòmics més els danys, sumaven més de 700.000 euros, que veiem que el fiscal està reclamant aquesta part concreta que el Consorci també demana en aquesta acusació. El vessament tòxic que es va fer al riu Besòs s'ha descrit com a desastre ecològic de gran magnitud. L'incendi, recordem, va provocar l'abocament de 99 tones de dissolvent a la depuradora de Montornès. 21 tones van anar a parar directament al riu Besòs sense depurar, un fet que va afectar greument el seu ecosistema. De fet, des del Consorci destaquen la necessitat de fer accions contundents com les que es plantegen per tal de protegir el medi ambient. Que faci de recordatori i que la gent sàpiga que la natura està protegida per consorcis i per la justícia també. Encara que la natura per si mateixa no es pot defensar, doncs, altres farem aquesta feina perquè qui faci alguna cosa que la posi en perill, doncs, sàpiga que això al final tindrà un perjudici, que no pot sortir gratis. El Consorci també ha posat èmfasi a la necessitat de tenir cura de l'ecosistema del riu i en el fet que no només ha de prendre consciència la ciutadania, sinó que també ho han de fer les empreses. El trastorn per dèficit d'atenció amb i sense hiperactivitat és un trastorn que afecta cada cop a més infants. El neuropsicòleg Joan Deus ha donat una sessió a Montmeló on ha explicat les característiques d'aquest trastorn, quins símptomes té, com s'avalua i quins són els tipus de tractaments. És a partir dels 7 anys quan es pot fer un diagnòstic. Deus també ha explicat a les famílies alguns indicadors d'aquest trastorn, com pot ser la fàcil distracció, la impulsivitat o una inquietud motora extensa i poc productiva. Avui en dia els nens, que és l'eix cardinal del diagnòstic, tenen massa estímuls, mòbil, televisió, massa joguets, és a dir, tenen massa conjunt d'estímuls a l'entorn amb la qual la seva atenció fàcilment es distreu. Clar, no hem de confondre això amb un excés estimular amb un problema d'atenció selectiva, que és el que tenen fonamentalment aquests nens. Dilluns començarà el curs a l'Escola Oficial d'Idiomes de Mollet. El professorat i l'equip directiu s'està acabant de preparar per acollir el mig miler d'alumnes que ompliran les aules per estudiar anglès o francès. L'Escola Oficial d'Idiomes de Mollet fa gairebé 20 anys que ensenya anglès i francès a majors de 16 anys. Aquesta, però, no és l'edat que predomina, i és que la majoria d'alumnes d'aquest centre té al voltant de 40 anys. Una tendència que ha anat canviant en els últims anys, ja que hi ha més persones jubilades que s'interessen per aprendre una nova llengua. De fet, tenim molts alumnes de gent de partir de 40 cap amunt. O sigui, nanos universitaris en tenim, però no són el gruix del nostre alumnat. Tenim sobretot gent entre 35 i fins a 70, o sigui, tenim molta barreja que fa que les classes siguin super entretingudes i és un dels valors que nosaltres creiem que ens fa diferents i que a la gent li agrada molt. Pel que fa als joves, cada vegada és més habitual que tinguin un bon nivell d'anglès de base. I és per això que des de l'Escola Oficial d'Idiomes els animen a estudiar una segona llengua estrangera. La gent és com que per què vull el francès, però el dia que busquin feina veuran que tenir una segona llengua estrangera els donarà un plus que moltes empreses estan buscant. Perquè, de fet, la majoria d'exportacions de Catalunya són en França. No? I aleshores nosaltres animem molt aquest jovent. Entre tots els nivells d'anglès i francès, aquest curs s'incorporen mig miler d'alumnes a l'Escola Oficial d'Idiomes de Mollet. Qui estigui interessat a estudiar anglès o francès encara pot posar-se en contacte amb el centre per acabar d'omplir les places vacants. El molletà David Ramos acaba de publicar el seu primer poemari amb l'editorial Círculo Rojo. Sota el títol Retazos de mi ser parla de diferents temes, com les relacions de parella o familiars o la visió del pas del temps. Una visió personal que ens mostra la part més emotiva i emocional de David Ramos. El títol del poemari ja ens dona una pista sobre el seu contingut. Diferents reflexions personals al llarg d'un període de 7 anys. A Retazos de mi ser, David Ramos fa un recull de 70 poemes que ha escrit entre el 2015 i el 2022. Sempre ha escrit sota un pseudònim i ara ha decidit mostrar a tothom qui hi ha darrere dels versos. Quitarse un poco esos miedos y a veces esos tabús
que uno mismo se autolimita y se impone, ¿no? Entonces, echarle ganas a la vida, al mundo y sobre todo a este nuevo mundo para mí. El poemari parla de diferents temes, sobretot centrats en la relació de parella i familiar i també en el pas del temps. En alguns casos ha estat complicat per Ramos triar si incloure un poema o no, per al que suposa per ell. Un exemple és Raïces, on parla de la relació amb el seu pare, uns versos on mostra una part molt personal. No es la sombra del árbol del cual me caí lo que más me asusta, sino la semilla nueva que brotando está y dé paso a otro de hojarasca caduca. Otro árbol que no conozca cómo afianzar sus raíces, aun sabiendo de dónde viene, sin saber a dónde su espíritu irá, ni en qué lugar guardó la balanza para sopesar el bien y el mal. Tots els poemes són curts i s'identifica ràpidament l'estil del mulletà. I és que més enllà del que significa per ell el que escriu, convida el lector a fer la seva pròpia interpretació. En el mínimo continente, el máximo de contenido, por eso también es tan profundo, es tan personal. Y por eso también hay poemas que son realmente cortitos, pero incito a que el lector, o la lectora en este caso, pues le dé, digamos, sus vueltas. Més enllà d'aquest poemari, nominat als premis de l'editorial Círculo Rojo d'aquest any, David Ramos també mostra la seva passió a les xarxes, a Instagram i TikTok, sota el nom Retazos de Miser. Obrim ara Plana Esportiva i Albert, ho fem parlant del Mollet de Futbol, que aquest cap de setmana comença la Lliga. I ho fa amb un dels partits més complicats de la temporada, com és el Sant Joan de Montcada. Després de gairebé un mes de pretemporada, els de Juanjo Carricondo engegaran la competició oficial amb la il·lusió de sumar els 3 punts, un partit que es preveu d'allò més emocionant i que es jugarà demà a les 7 de la tarda al Municipal de Can Sant Joan. Encetar la Lliga a domicili contra un candidat a l'ascens no era l'escenari desitjat pel Mollet, però és un repte que haurà d'afrontar aquest cap de setmana. A més, ho farà en un dels inferns del futbol català, com és la Bombonera, al camp del Sant Joan de Montcada. De fet, la temporada passada només 3 equips van ser capaços de guanyar en aquest terreny de joc, un camp que coneix a la perfecció un dels davanters molletans. La verdad que llevo con muchas ganas porque después de estar 10 temporadas allí, pues el primer partido de liga, volver a mi casa prácticamente, pues la verdad que motivado al máximo porque sé que el campo va a estar a tope, tengo muchos amigos que van a estar allí y bueno, ya me lo han comentado y la verdad que yo impaciente porque llegue el sábado. Les reduïdes dimensions del camp són un dels hàndicaps principals per a aquest partit, ja que dificulten la pràctica del futbol que volen imposar els de Juanjo Carricondo. Així tot, els molletans intentaran ser fidels al seu estil de joc i tenir protagonisme amb la pilota. Intensitat i contundència són dues de les paraules que més s'han repetit aquesta setmana dins el vestidor molletà, el qual afronta aquesta primera jornada amb la il·lusió de començar la Lliga amb bon peu. Jo penso que el que hem d'anar a buscar és un Mollet molt competitiu, guanyar els duels individuals a totes les zones del camp, tant ofensives com defensives, i ser intel·ligent, no concedir, no donar faltes, pilota parada al voltant de l'àrea, perquè som un equip que pot viure una mica d'això, no? I hem de ser molt intel·ligents, no fer les mínimes faltes possibles i ser contundents. Sobretot nosaltres, les nostres transicions han de ser contundents, ràpides i ben executades i esperem que així sigui. El Mollet ha tancat la pretemporada amb un balanç de 2 victòries, 2 empats i 3 derrotes. Uns resultats, però, que no afecten a la prèvia d'aquest inici de Lliga. El partit entre el Sant Joan de Montcada i el Mollet es disputarà dissabte a les 7 de la tarda al Municipal de Can Sant Joan. En bàsquet, el Sant Gervasi femení està a les portes de començar un curs històric. Demà dissabte al vespre debutarà a Supercopa Femenina. Les molletanes s'estrenaran a la màxima categoria del bàsquet català femení amb una visita a la pista del Barça, un equip que aquest estiu ha renunciat a la seva plaça a la Lliga Femenina. L'enfrontament contra les Blaugrana suposarà també l'estrena oficial del verd roig a la banqueta del Sant Gervasi, així com també el debut oficial de 3 fitxatges per aquesta temporada, Alba Lago, Clara Díaz i Eva Casas. El partit entre el Barça i les col·legials es jugarà dissabte a les 8 del vespre al Palau Joan Carles Navarro de Sant Feliu de Llobregat.
No m'agrada molt parlar d'objectius com a tal. Nosaltres, bueno, intentar competir cada partit, cada entrenament i a veure fins a on arribem, fins on ens arriba el treball, també una mica la sort, el talent el tenim, així que intentar donar tot a cada entrenament i a cada partit. Hola, què tal? Ja som arribats al cap de setmana, que a més ens ha de portar un canvi astronòmic, perquè el diumenge al migdia comença l'equinoxi de tardor. Això vol dir que a partir del diumenge les nits seran més llargues ja que no pas els dies. I en general també tindrem un temps més aviat tardorenc, perquè la temperatura no acabarà d'enfilar-se gaire i sobretot tindrem molts moments de núvols. De fet, més núvols que no pas sol, almenys al llarg del cap de setmana. També s'ha de dir que de les pluges que s'escamparan per moltes comarques no acabaran sent generals, com ha passat avui, que hi ha hagut molts núvols, però sobretot aquesta pluja s'ha concentrat molt a la costa i prelitoral de Tarragona, de Barcelona i al nord de Lleida. I també, enmig d'aquests núvols, en alguns moments es formen tempestes, com per exemple les que hi havia la matinada passada a cavall del Ripollès i de la Garrotxa, entre d'altres. Mireu la llampegada que podia copsar en Ramon des del volcà d'Aiguanegra, al costat d'Olot, mirant cap a la vall de Bianya. Mireu, a més, doncs aquesta cortina de precipitació evident que hi havia al vespre i a la nit passades. De cortines com aquestes de pluja molt intensa i molt espessa en tornarem a tenir aquesta nit i el dissabte. On? Doncs sobretot aquesta pluja més intensa, ja diem, amb alguns probables aiguats, amb molta aigua en poca estona, la tindrem a la costa de Tarragona, especialment entre el Baix Ebre, el Baix Camp i la comarca del Tarragonès, per tant, Tarragona capital, ja a Santa Tecla, doncs amb aquestes pluges que en algun moment seran intenses. També al llarg del dissabte, cada vegada plourà més a les comarques de Lleida. Al matí ho farà sobretot al Pirineu i a la tarda fins a la plana, per tant, almenys una bona notícia pel secà. I serà la tarda de dissabte també quan plogui una mica més, arribant fins a l'àrea de Barcelona o fins i tot a Girona, però a Girona, a la Costa Brava, fins i tot el que tindrem seran moments de clarianes. El vent més aviat feble i aquesta temperatura que no té ganes d'afluixar. Per tant, ja diem que la tarda no acabarà sent gaire calorosa. 20-23 graus a tot estirar. Si de casa a Girona pujarà un palet més. I el diumenge serà justament a Girona on tinguem més moments de núvols. Al matí s'anirà passejant una mica d'aigua, de pluja per tant, entre les comarques metropolitanes i la Costa Brava. I a la tarda, nous ruixats a gran part de Girona, el que es diu un grop, entraran des del Pirineu i també a les muntanyes del prelitoral. En canvi, el diumenge, mireu, ja, especialment a partir del migdia i la tarda, acabarà sortint el sol a les comarques de Lleida i de Tarragona. I amb aquest sol, tira cap amunt la temperatura. Que vagi bé! Acabem la setmana i avui ho fem una mica diferent. Al Vallès Visió Notícies estrenem un nou espai dedicat a la nutrició. A través del nostre perfil d'Instagram ens podeu fer arribar les vostres consultes relacionades amb l'alimentació i la nostra nutricionista, Laia Oller, us les contestarà cada divendres. Aquesta setmana arrenquem amb els dubtes més generals que alguns ja ens heu fet arribar sobre l'alimentació saludable. Hola, soc Laia Oller i comencem aquest espai de consultes sobre alimentació saludable. Jo soc dietista i us acompanyaré durant aquestes setmanes en la resolució dels vostres dubtes perquè pugueu portar una alimentació saludable el més fàcil possible. Entrem en matèria. Una de les preguntes que ens heu fet és la importància de la dieta i quina importància té l'esport. Aquí el que hem de dir és que per portar un estil de vida saludable, el que hem de tindre en compte és l'alimentació, l'esport, el descans i la gestió emocional. Per tant, cap d'aquests aspectes que acabem de dir és més important que l'altre. Hem rebut alguna pregunta relacionada amb consells dietètics sobre la intolerància a la fructosa. Aquí ens faltaria més informació per poder curar millor. No sabem l'origen d'aquesta intolerància ni en quin procés del tractament ens trobem. El que sí és que recomano és donar una mica d'importància en la mucosa de l'intestí, aportant aquests aliments que ara a la tardor ens donen i que són fàcils de tolerar en aquest tipus de desequilibris, com pot ser el moniato, la pastanaga, si la tolerem que estigui cuita, la remolatxa, que ens ajudarà a mantindre la mucosa el millor possible i més reparada. Com el podem ajudar? Aportant una bona quantitat, una quantitat de greixos com poden ser els fruits secs,
les olives, l'olivada o l'alvocat si el tolerem. Intentar donar una miqueta de fibra a partir d'aliments com pot ser els canonges, les endívies, que també ens ajudarà a donar aquesta part de marc que també que tant necessitem. Continuant amb aquesta línia de preguntes, teníem una altra que ens deia que quan menjàvem poma o meló s'inflava molt i que per què? Què passava? Aquí ens dona una idea, tornem un altre cop a que ens falta informació, de que hi ha algun desequilibri en el nostre sistema digestiu. Segurament hi ha altres coses que també s'haurien de tindre en compte si la mengem després dels àpats, quan la prenem, si després dels àpats, si aquesta està cuita en el cas de la poma o crua, i també hi ha altres aspectes que segurament poden donar algunes senyals d'alerta. Aquesta inflamació només ve amb la poma o també hi ha altres aliments que potser no en un grau més menor també inflamen. Tot això ens dona senyals de que el nostre sistema digestiu en alguna de les parts, sigui l'estómac, sigui l'intestí, no està digerint de la millor manera. Ens trobem la setmana vinent i espero les vostres preguntes a les xarxes de Vallès Visió. I amb els consells de Laia Oller arribem al final del Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornarem dilluns a l'hora de sempre. Moltes gràcies per la vostra confiança i que passeu un molt bon cap de setmana. Bona nit.